L'Assemblea representa el poble català dins de la UNPO, que és l'Organització de Nacions i Pobles No Representats, des del 2018. Aquesta col·laboració entre la UNPO, a la qual jo en aquests moments represento com una de les seves vicepresidentes, i l'Assemblea, ens ha permès denunciar les vulneracions de drets que ha patit el poble català en molts organismes internacionals. I enguany ho hem fet aquí en el marc de la revisió periòdica universal de drets humans a Nacions Unides. El que caracteritza la feina de la UNPO i de tots els seus pobles que en formen part és la defensa del dret d'autodeterminació, perquè nosaltres partim d'una hipòtesi que ens sembla claríssima, i és que és en reprimir el dret d'autodeterminació que se'n deriva la vulneració de molts altres drets civils i polítics, socials, culturals i lingüístics. De fet, per posar un exemple, a nosaltres, a mi mateixa, ens han espiat en Pegasus, no perquè sí, sinó per intentar impedir que continuéssim allò que vam començar a l'octubre del 2017, que és l'exercici del dret d'autodeterminació per aconseguir la independència del nostre país. Des de la UNPO, per tant, sempre lliguem aquestes vulneracions de drets amb el dret d'autodeterminació i considerem, i el que volem fer entendre a la comunitat internacional, als organismes internacionals, és que el respecte del dret a l'autodeterminació és un instrument de resolució de conflictes. Garantir el dret d'autodeterminació és garantir que es compleixin i que es respectin tots els altres drets civils i polítics.